Hola, som en Jordi Puig i La Cristina Pons. en els últims mesos hem estat treballant en la traducció d'un llibre del doctor Carlos Orozco. Es diu coherència. La integració de l'energia fomenta la longevitat i impacta en l'optimització del benestar cel·lular. Qui és el doctor Carlos Orozco? És un científic amb un currículum tan dilatat que no hi cap en aquest vídeo. El que volem destacar d'ell és que és una gran persona i ha dedicat la seva vida a l'estudi de la salut i el benestar de les persones. Els coneixements que ha adquirit al llarg de tots aquests anys d'estudi, treball i investigació els comparteix amb nosaltres de dues maneres: amb el llibre Coherència i amb la clau a la coherència. Què hi trobaràs en aquest llibre? El llibre explica d'una manera senzilla i entenedora com s'ha evolucionat de la física clàssica a la física quàntica, de la genètica a l'epigenètica, i gràcies als avenços actuals s'ha pogut demostrar com ens afecta l'entorn, el que mengem, els pensaments, com funciona el nostre cervell, les fases del son i com en pots treure el màxim profit. Podràs aprofundir sobre els principals aminoàcids i les seves funcions i també t'ajudarà a entendre la clau a la coherència. Si et fa il·lusió comprar el llibre Coherència, el pots comprar a l'avançada i així ens ajudes a materialitzar el projecte. Pots fer la teva compra a la botiga www.terapiestructural.com i tan aviat com el tinguem te'l farem arribar a casa teva.